xiquets. Avui començam a treballar la següent unitat d'estudi des de Sagunt. Sagunt, que és un poble testimoni de moltes cultures i religions. Ara mateix estic pujant al Teatre Romà, després arribaré, si em deixen entrar, al castell. Fa un moment he estat a l'entrada del barri jueu i també hi ha vestigis de l'època musulmana. Així que disfruteu de la nostra geografia i, si podeu, veniu a visitar Sagunt. Què és la història? Què són els historiadors? Com podem estudiar la història i per a què serveix? Quines fonts utilitzam per estudiar la història? I com podem ordenar els fets per entendre allò que es va succeir fa molts anys o allò que ens està passant ara? I una xicoteta mostra d'exemple de l'imperi bizantí, de l'islam, del naixement d'Europa, una mostra de com va ser la nostra història, com a introducció al que començàvem a estudiar a partir d'ara. Així que molt atents a la meva explicació, no oblideu que heu de prendre apunts, que heu d'escriure aquelles qüestions que no entengueu. Així que, ànim, començam! Avui començam un tema que ens ajudarà a entendre com és la societat d'avui. Per què és important conèixer la història? Perquè això ens ajuda a entendre com és la nostra societat. La història és la ciència que investiga el passat dels éssers humans, el passat en general o el passat en aspectes concrets. La història està estudiada per historiadors, que són les persones que es dediquen especialment a la investigació dels fets. Hi ha tres grans qüestions per poder estudiar o entendre aquest tema. Una, que la història s'estudia mitjançant un pla. No val començar a estudiar de forma desordenada, sinó hi ha que establir una sèrie de passes que ens ajuden a comprendre i a entendre el nostre passat. Una primera part d'aquest pla és formular una hipòtesi, formular preguntes, formular qüestions que ens acosten allò que volem entendre. Coses que encara no sabem, però que pensam que podem arribar a una sèrie de conclusions perquè tenim preguntes. Una altra passa és conèixer la qüestió. La qüestió que hem estudiat, com llegint tot el que s'ha treballat sobre aquest tema. Una altra qüestió seria les fonts. Les fonts són les restes que estudien els historiadors per reconstruir el passat. Hi ha diferents tipus de fonts. Fonts primàries i fonts secundàries. Les fonts primàries, que són aquelles que ens donen informació de quan han succeït els fets, són les contemporànies als fets, i les fonts secundàries són les fonts posteriors als fets. I al mateix temps, aquesta gran subdivisió de primàries i secundàries en quant a fonts també es pot dividir en que tenim fonts orals, fonts escrites, fonts iconogràfiques i fonts materials. Tant les fonts primàries com les fonts secundàries podem trobar aquestes quatre agrupacions: orals, escrites, iconogràfiques i materials. Després, una vegada hem fet la investigació de les fonts, traiem les nostres conclusions sobre les dades, sobre la resposta a les preguntes que ens hem fet al principi quan hem formulat les hipòtesis. I una vegada ho tenim tot, una metodologia, una forma útil i pràctica d'ordenar el fet, ordenar el temps, és mitjançant cronologies, que són divisions del temps per etapes.
divisions del temps per etapes que ens ajuden a entendre les causes i les conseqüències dels fets. I com a activitat introductòria anem a fer una línia de temps seguint el model de la diapositiva que teniu ara mateix en el vídeo. En aquesta línia de temps començarem posant les dates més significatives de cada un dels temes del llibre d'història i 2 o 3 fets importants. Per aquesta feina tenim uns 2 o 3 dies de treball a classe.